De tots els artistes que conec, el Borrell és l'artista més pur. Per generació, ni l'informalisme, ni el conceptual, ni els postmoderns, ni els deconstructivistes, hi ha hagut un artista tan desinteressat per la biografia pròpia i per la biografia dels altres. Es manifesta amb la pintura d'una manera radical, neta. Jo fins i tot diria que com més va pintant, més es va esborrant ell mateix. Bill Vinyes, em diu, hi ha un noi que té una rellotgeria a Sabadell que pinta i jo crec que el diries de veure. Jo, quan algú em diu, vés a veure un pintor, doncs anava, que és una experiència molt maca, anava al estudi d'un pintor i de veure què passava, què és el que ha fet aquest home, i has d'anar-hi doncs, amb moltes precaucions i sobretot, doncs, si no t'agrada, vull dir que no ho posis en evidència amb ell, no? Però pots estar segur que l'aspecte més positiu, més agradable i l'evidència més maca de ser director artístic d'una galeria és això, aquest fet, no el vendre una obra, que jo mai vaig vendre un quadre, sinó doncs, el fet d'anar a un estudi i dir com és aquest individu i llavors dir, doncs, va, l'apoyo, el defenso i m'interessa. I això és el que vaig fer molt al fons. Vaig fer-ho al fons, vaig fer-ho doncs, amb el Pere Jaume i vaig fer-ho amb altres pintors. Tota la part de cortines de colors del Teatre d'Ambrosa, que ell té, tot el Teatre d'Ambrosa està ple d'aquesta cosa, baix una cortina, sobre una cortina verda, baix una blava, entra una cortina groga per l'esquerra, baix una cortina morada de dalt. Ostres, això és literal, en la del fons hi ha una relació estranya amb totes dues. L'impacte que produeix en la persona acostumada a més o menys a les exposicions és un altre. Per això, pel tipus d'obra, per no sé què més. Però no és una exposició la que fa 4 d'aquesta temporada de la galeria, és una altra cosa. És molt singularitzada, és especial i queda com sempre... L'impacte és molt superior a una exposició d'un altre tipus d'autor. Venien els professors allà i em deien no sé dónde quiere ir, no sé dónde quiere ir usted por este camino, no sé dónde quiere llegar. Però esclar, ells no entenien que la ratlla aquella, que era de col·locació d'una figura dins d'un espai, per mi era més important que no li passaria allò, el cotó fluix, no sé què, i fer la forma aquella que tenia el braç arrodonit, sinó que era col·locar l'espai. Però jo tampoc ho sabia, això. El per què hi havia la insistència de la col·locació dels espais. Després, al cap de poc, d'uns anys, bastants anys, em vaig adonar que realment aquesta mania que jo tinc de l'ordre-desordre, però més aviat l'ordre que el desordre, era la clau per la meva obra. Després de fer 2.000 dibuixos que tens allà, o no sé quants n'hi ha, per buscar un llenguatge, em vaig adonar que aquesta preocupació era sempre col·locar
uns signes o uns símbols o unes taques dins un espai. I llavors vaig dir, ostres, però si, punyeta, és això, no busquis més. Bé, i aquí, doncs hi ha una mica una escenificació dels elements que després, jo diria que un pintor abstracte, i sobretot un pintor abstracte com en Borrell, pot fer servir, no només el macropaisatge, diguem, les grans dimensions, sinó també de vegades un bri d'herba, una flor, qualsevol cosa es pot convertir en aquesta òptica, es pot convertir en un univers, és a dir, que la fulla més petita pot tenir tanta o més importància que tota la vall. Canalla, menja, va, té, home, va. Té gelos, eh? Això és d'ara o què? Sí, fa poc, bueno, l'any passat. Això és quan feies aquelles línies, eh? Feia, tan netes, sí, perquè esclar, era com una de composició. Pues clar, ostres, vas canviant, Manel, ja ho penso que, clar. Després elimines perquè haig de fer les ratlles. No? Sí. Bueno, està molt bé aquests dibuixos, eh? Escolta, és una... Per què quina és? Una gran troballa, eh? Sí, ho acabes de veure. I el respecte, sobretot, que tenia el Brossa per l'obra del fons, tant la pintura com els silencis que deia ell que havia creat en el llibre, respectar-li fins i tot això, els blancs que ell havia proposat. Si tu vols, una obra de l'Alfons Borrell no és que s'assembli amb una obra de Joan Miró, però jo trobo que tant en un cas com en l'altre hi ha un sentit molt especial de la manera de treballar aquests fons. Si en l'obra d'Alfons Borrell com en l'obra de Miró els fons fossin plans, opacs, uniformes, això seria insuportable. No diria res i no tindria cap gràcia. En canvi, hi ha una vibració que veus que realment aquí hi ha vida. Com que no representa res en concret, et deixa la porta oberta cap al que vulguis imaginar o cap al que vulguis pensar. I realment és així mateix, ja dic, no sabria viure sense aquesta obra de l'Alfons aquí al meu davant. Molt bé. Carai, tu. Quin cop de puny els hi fotràs als que s'hi van allà, eh? Fantàstic, eh? Fantàstic, eh? Fantàstic, eh? És que és una cosa... El blau, al fons... El blau perfecte, aquest blau, eh? I ara quan el veurem relacionat amb el taronja, pam! Veus que hi ha aquestes menes de capes més fosques. Fantàstic. Però això ja veus, no és ben clar, eh?